Els éssers amb cua brillant de pols daurada. Expliquen les fades i els follets que en una illa del mig del Mar Blau hi vivien uns éssers molt especials. Eren éssers tan especials que les nits de lluna plena sortien per tot el món i tot aquell que tenia la sort de veure'ls podia observar que al seu pas deixaven anar una cua brillant de pols daurada. La seva vida en aquella illa era molt tranquil·la i feliç. Però un mal dia, aquell mar blau que els envoltava va començar a bramar i a aixecar onades que petaven contra els penya-segats de l'illa. Semblava com si tot d'una algun déu marí s'hagués despertat. No se'n sabien avenir. Semblava que la tranquil·litat dels seus dies hagués acabat i no entenien ni el per què ni tampoc què podien fer per aturar tot aquell terrabastall. Els petits éssers es van adonar que hi havia una columna de fum a l'horitzó. Van córrer a reunir el Consell de Savis i aquests van arribar a la conclusió que sí, un monstre marí havia despertat. Un volcà sota l'aigua havia entrat en erupció fins a arribar a la superfície, donant així vida a una nova illa tal i com la seva es formà. Aquesta nova illa es va crear en un 3 i no res, a tan sols 9 milles i mitja de la seva costa. El monstre s'estava construint la seva pròpia casa. Es voldria confinar o, per contra, cercaria malifetes? No ho sabem. L'única cosa certa és que aquells éssers meravellosos vigilaven cada moviment que a la nova illa es produïa. En un principi, tot semblava calmat. No hi havia moviments estranys, llevat de les petites restes de fum i cendra que encara es podien veure en la llunyania. Però de cop, un soroll els va posar en alerta. I és que aquells éssers eren tan especials com curiosos i no van poder-se quedar quiets ni un instant. Volien saber què era aquell soroll i així van fer-ho. Nedant entre les aigües d'aquell mar blau, van arribar a l'illa veïna. Com cremava aquella terra rocosa i negra? El monstre s'havia reactivat i estava tan furiós que escopia tota la seva ràbia en forma de lava i foc. Els petits éssers es van mirar els uns als altres horroritzats i només podrien sobreviure d'una sola manera. Havia arribat l'hora d'utilitzar el seu gran poder. Però abans calia apaivagar l'ira furibunda d'aquell monstre gegant. Potser els éssers amb cua brillant de pols daurada no eren benvinguts? Les llengües de foc anaven ocupant tot el territori. La mar embravida amenaçava el retorn cap a la seva estimada illa. Només els hi quedava una oportunitat per tornar, sans i estalvis, cap a casa. Havien de ser ràpids i precisos. Només amb la mirada ja van saber què havien de fer. Es van unir, fusionar en un sol ésser gran i meravellós. Amb la seva força junts ho aconseguirien.